Hola, bé, aquests xaiets tan macos, la seva mare no els va voler i els vam tenir uns dies amb el ramat, vam obligar a que mamessin estacant les mares i això, però al final bueno, era engorrós, llavors quan fem això els acabem separant del ramat i llavors aquí sí que els hem de donar una mica de pinso, si no els altres no mengen mai pinso, estan amb la mare sempre i mengen herba i mamen, però en aquest cas llavors sí que els hem de donar una mica de pinso i mengen l'herbeta d'aquí a l'hort, ja que els hem de cuidar doncs, que col·laborin amb les feines de la casa una mica, no? Aquí a l'esquerra veieu un rengle de cebes i a la dreta un rengle de pèsols i llavors ells entre mitges van menjant l'herbeta. Ara ja estan neguitosos perquè ja tenen ganes de que els hi mogui el tancadet i ara els hi mourem. Els agrada molt aquesta herba, que ara aquest any a l'hort n'hi ha molta, l'herba gallinera, em penso que en diuen, l'Stellaria media, i també doncs, les gramínies i això també se les mengen molt bé, i apa, i fan una bona feina aquí a l'hort.